La funció està a punt de començar. Desconnecteu immediatament els vostres mòbils. Em vaig vestir de gala com si hagués d'anar a l'òpera de Nova York. M'acabava de comprar una jaqueta de senyora de segona mà. Una coneguda havia muntat un mercat a casa seva per desfer-se de roba d'una altra etapa de la seva vida. Una situació ben curiosa la que vaig viure aquella tarda. En total érem 12. N'hi havien d'Alemanya, d'Holanda, alguna americana i alguna espanyola, afincades a l'Empordà. Jo, l'única indígena. Em vaig sentir com un peix fora de l'aigua, però la meva deformació professional em va servir per observar-les. Quina paròdia! Jo, com pensava que podria fer pràctiques ni d'anglès, ni d'alemany, ni de castellà, que era la llengua que parlaven entre elles, perquè el que sigui a mi, amb prou feines, em van mirar. Dic mentida. Una, que tenia gràcia fent de dependenta, em va dir que la jaqueta em quedava bé. La història d'un senglar és una proposta interessant per contemporanitzar l'immens personatge del Ricard III de Shakespeare. Un regal per als grans actors. En Joan Carreras és molt bon actor, però se'ns va fer antipàtic d'entrada per la velocitat que deia el text, més per la forma que pel fons. Intenció del dramaturg, pauta del director, en aquest cas coincideixen l'un i l'altre. Sí, és clar, hi han d'haver ritmes contrastats i diferents si s'han d'interpretar diferents personatges dins un monòleg. En tot cas, em quedo amb la interpretació que va fer de la reina Margarita, la mare de Ricard III, o la de la Lady Anne, moments que em van arribar. També se'm va fer pesada la brometa que feia el públic. Si no enteneu el que dic és perquè no llegiu. El record que tenia quan vaig veure l'obra per Zoom és que l'actor anava entrant progressivament i s'alternava amb el personatge. I en viu no vaig veure aquesta progressió. Hi havia tensió, massa tensió des del principi. Tenia la sensació que l'actor no s'ho passava bé interpretant, no disfrutava. Poder és que tenia un mal dia, per això no em va emocionar. Si la direcció no fa un seguiment, es corre el perill que la repetició mecanitzi l'actuació i la comunicació desapareix. Reconec l'esforç brutal de memorització i valoro les acrobàcies vocals sense entrebancs, cosa que també va fer el públic aplaudint clamorosament. Estar sol gairebé durant 2 hores sobre un escenari només ho poden fer els grans.